La vacunació. Vam adreçar una carta a finals de setmana amb els dos consellers, eh, emplaçant a totes les famílies a que, si encara no estan vacunats, que vacunin els seus fills. Avui falten dues setmanes i és el moment de vacunar-se. Falten dues setmanes i és el moment de vacunar-se. En definitiva, iniciem un curs en pandèmia. Aquest curs ens troba amb la feina feta, Presentem avui les mesures sanitàries a implementar als nostres centres educatius a partir del 13 de setembre i el 13 de setembre obriran tots els centres educatius d'aquest país, totes les escoles, tots els instituts i totes les escoles bressols al 100% de la presencialitat. Presencialitat al 100% en tots els cursos i en tots els nivells educatius per tal de que els infants i els joves vagin cada dia a l'escola.